Sant Andreu, Mas Valentí. Santa Catèria, a Gavadà. A Fatges tenen Sant Roc i Sant Miquel, a Remullà. Santa Isabel, a Masboquera. Santa Llúcia, a Castelló. A Vandellòs tenim ses metges i Sant Andreu n'és el patró. De totes aquestes masies, i els qui al poble hi ha vivit, van engrandir Vandellòs, que Déu sap si ara ens miren. I amb aquesta gent tan ferma, i amb un respecte a tots, us demano de tot cor que us agradi el meu esforç. Amb aquesta poesia, Margarida Domènech, veïna de Vandellòs, va donar per inaugurat el Museu de la Vella Pagesia, que ella mateixa ha preparat amb molta cura i la col·laboració d'alguns veïns a casa seva. En aquest museu s'hi pot trobar des de diversos fruits que es cullen al camp fins a eines i fotografies relacionades amb la pagesia. L'exposició d'aquesta tarda, doncs, és de la Vella Pagesia, que ara ja ho hem deixat perdre per força, perquè no hi tenim la vida. Però he posat coses que no es puguin fer molt bé, perquè la pagesia porta, o sigui, té un gran ventall, perquè hi ha horta, hi ha molta cosa. Jo d'horta no he pogut posar res, perquè cada dos per tres ho hauria de canviar, com és l'enciam, els tomàquets, tot això. I he agafat més aviat llavors i fruitxecs i bueno, bajoques, coses d'aquestes, i llavors doncs eines del camp. Cal recordar que la Margarida ja compta amb una casa museu de la pagesia. Això, per tant, n'és només una petita mostra de tot el que té guardat. La inauguració d'aquesta exposició va tenir lloc dissabte a les 7 de la tarda amb la presència de diversos veïns i familiars de la Margarida que van voler ser els primers en visitar-la. Aquesta és la quarta exposició que fa la Margarida. La primera va ser de vestits en miniatura, la segona de memòries de Vandellòs, la tercera sobre l'escola i la quarta, aquesta sobre la vella pagesia, la qual estarà oberta tots els dies a partir de les 6 de la tarda sense de moment tenir un termini de finalització. Aquesta és la...